Jo crec que sí, que m'ha anat molt bé, perquè el que en algunes he pogut coixejar, en les altres ho he recuperat. No és tan difícil com pensaves. És més una prova de maduresa mental. Aprovar, aprovaré, però que entri a la facultat o no ja és una altra cosa. Les llengües, el que m'ha anat pitjor i la part específica doncs m'ha anat millor. Encara que m'hagi sorprès, el que m'ha anat millor és física i el que pitjor potser català i castellà. Més fàcil, potser anglès i història. L'examen de català. Va ser difícil la diferència entre múscul, muscle i musclo. Ho vaig llegir i com no tenia ni idea vaig agafar l'altra opció. I havíem d'ordenar els passos per cuinar una paella, que la veritat jo d'això no en sé. El futur del subjuntiu del verb que ve... Jo copiese. Jo quepa... No, jo cupiera. Yo cupiere, tú cupieres, él cupiere, nosotros cupiéremos, vosotros cupiereis, ellos cupieren. Per psicologia em demanen un 7,45 de 14, no és molt alta. L'opció d'arquitectura, que és la nota més alta i és un 9, doncs no crec que entri, tot i així tinc la possibilitat de poder entrar a educació social o enginyeria de l'edificació, que són notes més baixes, i llavors, si no arribés al 9, arribaria al 8,3 o al 5,9, que són les altres dues. Vull fer enginyeria industrial, em demanen un 9,7 i en principi si no puja sí que arribarem. Industrials un 9 sobre 14, que seria un 7, i telecomunicacions un 7 sobre 14. Jo vull fer genètica, em demanen un 10 en 8, és una nota bastant alta, i espero poder entrar perquè m'estic esforçant al màxim.